esteu? Com porteu aquests dies de confinament que ja estem tan cansats tots plegats? Doncs res, tenim la setmana de Sant Jordi aquí i jo, la senyoreta Anna, us explicaré un conte com les altres senyoretes. He escollit l'orquestra dels meus amics, val? Però abans de començar el conte hem de fer una mica de silenci per poder estar ben atents. Sí? A veure com ho fem. El silenci, no, no, no sona. Vinga, som-hi? L'orquestra dels meus amics. Hi havia una nena que es deia Marta. La Marta i la seva família tenien una botiga d'instruments i un dia tots els seus amics la van anar a veure perquè volien muntar una orquestra. Així va ser que tots van entrar i van començar a escollir diferents instruments. Mireu, la lluna, que era molt eixerida, va triar la flauta travessera perquè era alegre com ella. A veure, escoltem. Tria que triaràs. Després li va tornar el torn, li va tocar el torn a l'Agnès. L'Agnès va decidir que tocaria l'oboè, perquè com que era molt amiga de la lluna, va dir així, entre les dues ens encarregarem dels instruments de vent. Una cosa heu de tenir molt clara. Si us hi fixeu bé, heu d'estar pendents de l'Omar. L'Omar és un nen molt entremaliat i tota l'estona només mira a veure quin un en pot fer. L'heu vist? Ja s'ha enfilat a l'instrument més gran. Després li va tocar el torn al Rubén. El Rubén, que és una mica mogudet, va decidir triar el clarinet per a veure si així podia estar quiet. A veure, escoltem. Us heu fixat on és l'Omar? Ai, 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 quin un en farà? La Marta li diu, no, què hi fas aquí dalt? Has de triar un instrument, no pujar-hi a damunt. El Manel, quan va veure la guitarra, va dir, jo la tocaré la guitarra, perquè quan jo era petit, el meu padrí em va ensenyar a tocar-la, així que jo ja en sé. Què ha passat? L'Omar, què us he dit? Que estiguésseu ben atents. Finalment l'Omar a terra. És que és un trapella. La Marta, de qui és la botiga? De la Marta. Com que viu amb tants instruments, ella ha decidit que el seu preferit és l'arpa. A veure com sona l'arpa. Mireu, quan la Marta toca, tots ben atents. És tan agradable l'instrument de l'arpa. En canvi, la Judit, que té uns llargs dits, la Judit té els dits molt llargs, és la que decideix que tocarà el piano. Jan, ha arribat el torn de triar el violí i el Jan ha dit per mi. L'Àlex, que és una mica mandrós, serà l'encarregat de tocar el violoncel. A ell li agrada estar assegut i el violoncel
es toca assegut amb una cadira. Heu vist l'Omar? Ja fa estona que porta la trompeta a la boca. Encara no et toque. A veure... ara sí que és el seu torn. Però l'Omar no en sap gaire de tocar la trompeta. I mireu què fan tots els seus amics. Es tapen les orelles perquè no els hi agrada sentir lo malament que la toque. Veurem qui li toca ara. L'Eloi. L'Eloi és l'encarregat de tocar els timbals, però els timbals fan molt soroll i la Greta i la Marta s'espanten una mica. I ara sí, tots els amics de la Marta i la Marta han triat el seu instrument. I ara ja poden fer el concert de l'orquestra. La Greta, que és molt menuda, a dalt del piano, fa de directora d'orquestra. Anem a veure com sona? I així va ser que la Marta i els seus amics van organitzar una orquestra i moltes vegades quedaven per fer una música ben bonica. I conte contat, ja s'ha acabat. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos. Molt bé, nens i nanes, fins aquí el conte que us explica la senyoreta Anna per la Diada de Sant Jordi. Que vagi molt bé i molts petons. Li clava la llança, cau escalabrat. La pobra princesa, visca-se a saltar.